Bona tarda, jo sóc l'Aina, sóc diputada al Congrés dels Diputats, en aquest cas doncs, per En Comú Podem, i estic encantada d'estar aquesta tarda, nit ja, amb totes i tots vosaltres doncs, parlant de democràcia. Ara ho pensava quan el Jordi i la Eva explicaven i aterraven també, no?, què és el que significa la pràctica, portar a terme polítiques democràtiques, anava pensant jo, és que democràcia és una paraula realment que ha estat profundament pervertida, entre altres coses perquè tothom la utilitza una mica com bonament vol i com li dona la gana. Probablement és una d'aquelles paraules que li diuen significats buits, que vol dir que són paraules que signifiquen tot i que no signifiquen res, i que molts sectors, en aquest cas doncs, a l'àmbit polític i social, les reivindiquen de formes completament diferents. Jo la democràcia l'entenc i l'explico exactament igual com ho feien el Jordi, la Eva i també el Pere, no? Entenent-la que sense cohesió social, sense igualtat d'oportunitats, sense llibertat al cap i a la fi, és impossible poder tenir doncs, un sistema democràtic fort i real i que es pugui portar a la pràctica realment. La democràcia no s'entén amb les desigualtats, no s'entén amb la precarietat, no s'entén amb la pobresa, d'altres coses perquè té a veure amb allò que se'n diu la llibertat d'escollir o la llibertat de poder fer. I si les condicions materials que travessen, en aquest cas doncs, a les persones, els fan impossible la pràctica doncs, poder exercir de forma normal i natural doncs, la seva llibertat d'expressió o d'elecció, doncs això no ens porta, evidentment, doncs, cap a un país més democràtic. A mi m'agrada explicar que també democràcia és el mercat de treball. I ho és, o ho deixa de ser, en el moment que un govern, com és el cas del Partit Popular, fa una reforma laboral bestial, que tot s'ha de dir, no s'entendria si no fos per la reforma prèvia portada a terme pel Partit Socialista, que ho va obrir totes les portes del camp, i que el Partit Popular va decidir, per descomptat, travessar-les i anar molt més enllà. Una reforma laboral que el que permet, bàsicament, és la unilateralitat per part de l'empresariat, aquesta paraula que ara està tan de moda, de veritat. Us mireu, en l'àmbit laboral fa molt de temps que sabem el que vol dir. Unilateralitat el que vol dir és que bàsicament a dia d'avui poden fer el que els doni la gana amb els treballadors i amb les treballadores d'aquest país, de Catalunya i d'Espanya, exactament igual. Poden fer el que vulguin, entre altres coses, perquè Convergència i Unió, gratis, els hi va regalar per ser el seu vot per aprovar aquesta reforma laboral tan injusta. Una reforma que permet que un empresari pugui fer el que vulgui, que et pugui canviar el torn, que et pugui baixar el salari, que pugui carregar-se el teu conveni col·lectiu quan li doni la gana. Una reforma laboral que converteix bàsicament la negociació col·lectiva en paper mullat. I la negociació col·lectiva és la democràcia a les empreses. Doncs això també és democràcia o ausència de la mateixa. És a la situació en la que ens ha portat el Partit Popular i els seus còmplices habituals, perquè no han actuat sols. Han actuat també amb Convergència i Unió. Han actuat també a veres, a vegades, amb el Partit Socialista, malauradament, i per descomptat molt darrerament amb Ciutadans, amb la seva irrupció, en aquest cas, doncs, al Congrés dels Diputats. Actuant de forma absolutament irresponsable i criminalitzant sectors en concret. Per exemple, a mi, doncs perquè si m'ho permeteu, escombro també cap a casa, un dels casos que em semblen més salvatges és l'utilització que ha fet la Fiscalia de l'article 315.3, que és un article que bàsicament el que permet és criminalitzar el dret a vaga i aquells que l'exerceixen de forma més activa, que són els piquets. Més de 300 persones a dia d'avui estan passant per processos penals que en alguns casos fins i tot han arribat a trepitjar la presó, bàsicament per exercir un dret que és constitucional, reconegut arreu, i a més, un dels garants arreu en qualsevol àmbit és un factor de democratització de les societats en les que vivim, que és el dret a vaga. A mi m'agrada fer una reflexió i que crec que és important. Mireu, no és casual que en el moment de crisi més salvatge, en la qual hi ha una sèrie de retallades encara més salvatges, hi ha una protesta social també creixent. Això es dona en un moment determinat. I és just en aquell moment que apareix l'estratègia de la criminalització. I és importantíssim que ho entenguem així. Mireu, la criminalització no és baladí, no és perquè sí, no és perquè els hi caiguem malament. És que és una estratègia política. És una estratègia que persegueix, bàsicament, criminalitzar-nos per aïllar-nos i així justificar les seves polítiques. És una estratègia per tal de poder justificar les seves polítiques injustes, que de no criminalitzar determinat tipus de col·lectius serien absolutament incomprensibles i insostenibles en qualsevol societat democràtica. La criminalització, insisteixo, és una estratègia per poder justificar les seves polítiques més injustes i més anormals. Comencessin criminalitzant a tota la classe treballadora, el més probable és que en conjunt no ho acceptessin. Si d'entrada ens intentessin criminalitzar a tots i a totes amb una mateixa bossa, seria insostenible, no tragaria, no colaria, seria una bola massa grossa perquè ens la poguéssim empassar. Ara bé, si en comptes d'anar a lo gros,
decidim aïllar-nos i anar creant determinat tipus de col·lectius i criminalitzar col·lectiu per col·lectiu, aquí la bola cada vegada es fa més empassable. Us ho explico d'una altra manera. L'estratègia de criminalització passa principalment per aïllar col·lectius i a poc anar avançant en aquesta estratègia de la criminalització global. D'aquesta manera, any rere any, ens han anat ensenyant a odiar, si m'ho permeteu dir així, a determinats col·lectius. Van començar pels funcionaris. I ens van explicar que els funcionaris eren un col·lectiu, era un cos caduc, que eren una sèrie de gent doncs, vagos i maleantes, absolutament substituïbles, quasi el ridiculitzaven, era molt habitual que ens trobéssim amb centenars i milers d'esquetxos a la premsa, a la televisió, a la ràdio, en la que feien aquelles bromes, no? Quan vas a portar doncs, el document a la centraleta no sé què, que t'han de portar no sé on, ho venien com una espècie com d'administració pesada, no? En qualsevol dels casos ens venien doncs, aquest cos funcionarial com algú caduc, pesat, i com a autèntics vagos i maleantes, i quasi et portaven a tu, en la teva soledat, a casa teva, a acabar reflexionant si realment era un cos que necessitéssim com a societat o no, total, per lo que feia, en veritat. Una vegada vam acceptar que els funcionaris no servien per res i que eren un cos de vagos i maleantes, van passar al següent nivell, perquè funcionari costa més de tragar. En canvi, quan dius mestre, la gent d'entrada s'estira una miqueta més enrere, no? Però també es van tocar ni més ni menys que a través de les vacances. I ens van explicar que els mestres eren un cos doncs, absolutament privilegiat, que tenien doncs, una idea absolutament anada del cap en la qual pretenien poder gaudir de vacances i que a més tenien moltes més vacances que qualsevol treballador o treballadora a l'USO, i això era inacceptable. Ens van explicar, per tant, que els mestres eren un cos de gent egoista. Egoistes perquè no volien compartir el seu temps de vacances amb nosaltres i com era possible que no se solidaritzessin amb tota la resta de treballadors que tenien menys vacances que ells. I vam arribar a empatitzar com a societat amb aquesta idea. Vam arribar-ho a fer. Després van venir els miners. I els miners ens van explicar que era un cos de gent bruta, homes, grans tots, subvencionats. És aquella paraula que tant els agrada utilitzar de forma pejorativa, veritat? I ens van explicar doncs, que aquesta gent només servia per xupar al final les arques públiques i deixar-les seques, que eren una feina absolutament doncs, anacrònica i que no servien per res. I vam aprendre també a odiar els miners. Però no en vam tenir prou. Després van venir els controladors aèris. Jo reconeixo que amb els controladors aèris era més fàcil. Era més fàcil perquè quan a un li expliquen el que cobren doncs és fàcil empatitzar en aquest cas doncs, amb la crítica. Però cap on anaven al cap i a la fi eren criticar aquest fet. Convertir a la paraula dret en la paraula privilegi, fixeu-vos el salt, que no és un salt baladí, és un salt importantíssim, que políticament és profundament rellevant, deixa de ser un dret per passar a ser un privilegi, i passaven bàsicament a disparar a un dels cors que ens han atrevessat darrerament, que és a la devaluació salarial. Fixeu-vos si ens van adoctrinar bé quan van començar disparant, en aquest cas, doncs, els controladors aeris. Els últims que han tingut la sort doncs, d'ensenyar-nos a tots plegats a odiar-nos han sigut els estibadors. És l'últim cas d'un dels col·lectius que ens han ensenyat doncs, que com s'atreveixen aquests homes a organitzar-se, a sindicar-se i a defensar els seus drets. No? Com és possible? Doncs aquesta és l'estratègia de l'odi. Probablement, si ens ho haguéssim venut com un paquet conjunt, si ens haguéssim dit que tots els treballadors, que totes les persones, que la ciutadania activa d'aquest país som una panda de vagos i maleantes, probablement no ens ho haguéssim tragat. Però ho hem fet també, perquè han anat atomitzant i han anat bàsicament a disparar en el pitjor de cada un de nosaltres, multiplicant probablement doncs, alguna petita veritat que es convertia al final en una gran mentida que justificava totes i cadascuna de les seves polítiques i que justifica bàsicament la seva estratègia de retallades i de devaluació de lo comú i de lo general. Mireu, de l'estratègia de la individualització, que davant de l'estratègia de la por, que davant de l'estratègia de la criminalització, nosaltres hem de sortir amb l'estratègia del comú, de la solidaritat, amb l'estratègia de teixir bàsicament aliances i de fer allò que tan bé sabem fer la societat civil organitzada, que és defensar-nos i és lluitar per allò que és nostre, que és de tots i de totes, i que creixi precisament aquesta millora i aquesta dignificació de les nostres vides. Mireu, jo crec que és insostenible aquesta, per dir-lo d'alguna manera,
aquesta inseguretat social en la que ens mantenen, aquesta, jo m'agrada explicar-ho en l'àmbit de les pensions perquè crec que s'explica, perquè s'entén molt fàcil i crec que, i crec que tothom m'entén quan ho explico. Mireu, és insostenible que hi hagi una societat en la qual la immensa majoria de la gent jove d'aquest país estigui fermament convençuda que no tindrà dret a una pensió. I això passa a dia d'avui, i passa perquè tenim un estat que a dia d'avui no dona cap tipus de garantia de res. És necessari restablir un nou pacte social, un nou contracte social en el qual tornem a confiar en un estat, perquè les pensions seran nostres, perquè l'estat ha de ser nostre, perquè els serveis socials han de ser nostres i perquè tot allò que bàsicament ens hem forjat al llarg de tota una vida de treballar ha de ser nostre, no per res, perquè no ens ho han regalat, perquè no és un privilegi, perquè són els nostres drets i depèn bàsicament de quin tipus de societat decidim construir entre tots i totes. Jo abogo per una societat més justa, més cohesionada, on existeixi realment la igualtat d'oportunitats. I per tant, crec que estem en el projecte adequat, crec que és Barcelona en Comú, crec que és En Comú Podem, crec que és Catalunya en Comú, allà on podem batallar-ho i necessitem de la força i de la intel·ligència de tots i totes, dels presents i molts més que encara no hi són, per poder-ho aconseguir. A dia d'avui hi ha tota una bateria de proposicions legislatives que el Partit Popular ha decidit vetar, és a dir, que no es puguin parlar i discutir al Congrés dels Diputats. No només la proposició que vam fer al voltant de les pensions, una reforma molt completa al voltant de les mateixes, sinó també, per exemple, també una reforma que vam proposar sobre la reforma laboral o la reforma, en aquest cas, de l'impost al sol o la de la prohibició de les nuclears. Són moltíssimes les propostes legislatives, perquè el nostre grup corre moltíssim, us ho puc assegurar, en tots els àmbits haguts i per haver, i a dia d'avui, malauradament, doncs, tenim un Partit Popular que decideix que aquells temes que nosaltres entenem que són els de prioritat màxima per a la nostra ciutadania, doncs ells entenen que no s'han de poder discutir i els veta de forma continuada. I acabo amb una reflexió, no sé qui ho deia, feia una al·lusió al paper que ha tingut l'ADA aquests últims dies. Jo el vull posar en valor, i no només el paper de l'ADA, sinó també el paper de la Manuela Carmena. Mireu, tenen valor no només pel que diuen i pel que fan, sinó en termes de recrear un nou marc mental i polític en el que sigui possible i que sigui creïble que dues persones de Barcelona i de Madrid es puguin entendre, que puguin parlar i que puguin arribar a acords. I crec que és fonamental, no només el que diuen, sinó el que porten a terme, doncs en aquest cas aquestes dues grans alcaldesses que les ciutats de Barcelona i Madrid tenim, crec, el gust i l'honor de disfrutar-les. Així que, si us sembla, ho deixem aquí i moltíssimes gràcies per estar.